de poder acollir un seminari com el d'avui, aquest seminari sobre la gestió dels sistemes dunars metropolitans, perquè per nosaltres el tractament d'espais naturals, aquest natural entre cometes, en els entorns metropolitans és una de les nostres funcions primordials. Des dels primers temes que es van tocar, ja del Parc de Collserola, la redacció del Pla Especial, aquí tenim el seu gerent, fins des d'aquesta redacció d'un pla especial i als 20 i tants anys ja de gestió d'aquest espai, fins a la consolidació plena amb la declaració de parc natural de estem parlant de setmanes. Dius, bueno, ha sigut una constant de treball sobre aquest espai, de gestió de l'espai natural. Els espais dels rius també estem en un procés de treball de recuperació ambiental, són espais fortament alterats, tots ells, i és un procés de recuperació natural i de mediambiental, però també de recuperació per l'ús social. En el cas del riu és un procés que hem engegat més recentment, que estem treballant de recuperació d'un espai totalment artificialitzat, difícilment reversible. Hi ha infraestructures de tot tipus, infraestructures viàries, ferroviàries, infraestructures de comunicacions, elèctriques, etc. Però és la recuperació en general d'uns espais, diguem, naturals mitjançant els elements de paisatge que el configuren. L'espai litoral també és un d'aquests casos, no? És un espai fortament artificialitzat en l'entorn metropolità de Barcelona, però no d'ara, recentment, sinó d'antic, ja amb els processos d'introducció a l'agricultura, d'introducció als conreus que porten... I el que s'ha plantejat és recuperar la gestió d'aquest espai natural característic d'una metròpoli com de Barcelona, un espai únic com és l'espai de costa, perquè a més és un dels elements definidor de la metròpoli barcelonina, que és el fet que tingui costa. Hi ha poques ciutats de la dimensió de la de Barcelona que puguin presumir o que tinguin un element tan característic com és l'element de costa. Podem anar a un element d'unes platges, etc. Per tant, tal com deia, benvinguts a la seu de l'àrea metropolitana i també era expressar-vos la meva satisfacció per poder acollir un seminari d'aquestes característiques perquè incideix plenament en una de les àrees de treball de la nostra institució. Moltes gràcies.